Total, que anirem vestits com mujahidins, amb armes mujahidins, però legalment som nord-americans, perquè si no, no som Force Recon i si no, en Silver s'enfada. Com mola. Sí. No li podeu disparar des d'aquí. Passa. Ets tu, no? Que m'estàvem parlant. Sí, estàvem una cosa de l'altra, crec. Nois, agafeu cobertures i referències dels contactes que s'acosten. Ahí bo. Vale, t'ajudo. Trincheres acaba. Distàncies, Ahí bo. sisplau. Ahí bo. Vale, obriré foc als que estan en línia, val? La resta... tindreu foc lliure que dispari. Molt bé. Vinga, foteu-li. Vale, adeu. Recarrego. Recarregant. M'encargo? Merda, Inoska. M'encarrego jo. Segueix disparant. Hombre, segueix. Han ferit l'Inoska. Sí, t'encarrego. No, Vale, puta, l'Inoska és mort, tio, el puto Kenny. Ha caigut l'Inoska. I és el metge. Està mort. Hem tret el cap. Sóc jo. Putos infidels. Maleïts infidels, s'han carregat a l'Inoska. Han ferit el roder. Han ferit el roder a l'esquerra. Vale? No paren de morir. Voy. S'ha de dir? És una merda de posició. Roder. Hòstia puta, tret el cap. Tenim un mal vici d'anar atacant i disparant tots el mateix cap de la vegada. Atonero, Què? s'han carregat el roder. No el pots agafar curar? la seva arma? No, està mort.